El setmanari patrocina Redacció Berga. L'Ajuntament de Berga ha emès un comunicat en què expressa la seva enèrgica condemna per l'agressió que va patir aquest dissabte el president del partit a la comarca del Berguedà, Joan Antoni López, que va ser increpat i agredit al carrer Major de Berga per un grup de joves. El consistori explica que actituds com aquestes són del tot reprovables alhora que són un atac directe als drets individuals de la persona. A més, afegeix que no tenen cabuda en una ciutat que respecta les diverses opcions polítiques. A la condemna institucional s'hi ha afegit en les darreres hores les dels representants de la majoria dels partits polítics de la comarca. Formacions com el PSC, Convergència Democràtica i Unió Democràtica i també Esquerra Republicana han lamentat i reprovat els fets. Des de les files del Partit Popular s'estarà ara pendent a la instrucció del cas. El secretari del PP a la província de Barcelona, Albert Villagrassa, ha explicat a Canal Català que la situació de la qual ha estat víctima el president dels populars al Berguedà és un acte totalment reprovable que ha qualificat de feixista i estalinista. Els Mossos d'Esquadra han elaborat l'atestat de lesions arran de la denúncia interposada per la víctima de la presumpta agressió. L'afer ara està en mans del jutjat número 2 de Berga, que instruirà el cas. La jutgessa titular valorarà ara els fets per determinar si el judici es farà en base a un presumpte delicte o bé falta per amenaces i lesions. Berga ja té data de celebració de la consulta popular sobre la independència de Catalunya. Serà el 13 de desembre, dia en què més d'un centenar de pobles d'arreu de Catalunya es pronunciaran sobre la independència del Principat. Segons el portaveu provisional de la comissió organitzadora, Martí Ballús, la celebració conjunta del referèndum amb altres municipis en facilitarà l'organització. Berga Decideix, entitat de nova creació, serà l'encarregada de convocar la consulta. L'organització ha aconseguit aplegar tant individuals com persones adscrites a entitats esportives, culturals i socials i espera aplegar-ne més fins al dia de la celebració gràcies al grup de treball que ha creat per aquest fi. Durant aquesta setmana ja hi haurà les primeres trobades entre grups de treball i la comissió organitzadora que es reunirà aquest diumenge al Centre Cívic de Berga. El Berguedà recuperarà la Festa de l'Esport i ho fa en el marc de l'esdeveniment que es celebrarà el pròxim 27 de novembre al pavelló Suècia de Berga. Responsables del Consell Esportiu del Berguedà van presentar ahir els detalls d'aquesta activitat que pretén recuperar i reconvertir la tradició de la nit de l'esportista berguedana que s'havia deixat de celebrar. El nou plantejament de l'esdeveniment reconeixerà la trajectòria dels millors esportistes en el decurs del darrer any de competició a tots els nivells. Una de les principals novetats rau en el fet que la Festa de l'Esport també tindrà espai per a les entitats, l'esport escolar i els esportistes discapacitats. En aquesta primera edició de la represa, els responsables del Consell de l'Esport lliuraran un obsequi als anteriors responsables de l'organisme, que va començar a funcionar l'any 1981. I el que sí que podem afirmar que nosaltres farem l'entrega per primera vegada de la medalla d'or del Consell Esportiu als antics presidents que hi ha hagut al capdavant de l'entitat, per la seva feina, que si no nosaltres segurament no estaríem aquí. Jo puc avançar els noms, que serà el Pere Santacreu, l'Antolí Ibarra, el Dionís Martínez, el Josep Ribera i el Jordi Ros. Aquest, d'una forma definitiva i per acord de Junta, es va acordar donant-los la insígnia del Consell Esportiu del Berguedà. A partir d'ara i fins al 19 de novembre, entitats, escoles i particulars poden fer arribar les candidatures als guardons que se celebraran aquest any a la ciutat de Berga. La intenció de la comissió organitzadora és que la festa tingui caràcter itinerant. Els amics del Festival de Música Antiga de Berga volen seguir difonent el gust per la música més enllà del festival. És per això que l'entitat ha decidit organitzar al llarg de l'any activitats com xerrades i sortides a concerts per tal de descobrir un tipus de música, l'antiga, encara desconeguda per a molts veïns del Berguedà i el públic en general. El primer acte es va celebrar aquest divendres i va comptar amb el contratenor i compositor Jordi Domènech, que va oferir una conferència adreçada a tots els públics titulada «On és la música clàssica?».
La xerrada de caire divulgatiu va servir perquè el públic pogués aproximar-se una mica més al món de la música clàssica. L'acte és un pas més en la intenció del col·lectiu Amics del Festival de crear una xarxa de col·laboradors que faci activitats de promoció i divulgació de la música antiga al llarg de l'any, a més de posar a punt al juliol al festival. El setmanari patrocina Redacció Berga.